Desenes de persones es manifesten a Tortosa per protestar contra la decisió de la Junta Electoral de Zona de tancar l'exposició 55 urnes per la llibertat. Moments abans, persones cremaven fotografies del rei Felip per rebutjar la visita del monarca a Catalunya. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia. És dimarts 5 de novembre. Avui, a més d'aquestes notícies, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El Fòrum de la Nova Ruralitat pressiona les administracions perquè prenguin les mesures que cal per tal de frenar el despoblament. Dissabte, membres del Fòrum presentaven els seus objectius en una assemblea convocada a Forcall. La Festa del Vi de Gandesa aconsegueix un rècord de participació. Enguany, l'enoturisme ha sigut protagonista i la Terra Alta ha tornat a assolir el 100% d'ocupació durant la festa. Torre d'Arques celebra la Festa del Vall del Poll, una celebració amb molt d'arrelament que es va perdre durant els anys 40, però que ara està més viva que mai. La Biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa organitza les quintes jornades del patrimoni literari ebrenc. Al llarg de la setmana que ve es donaran a conèixer poetes desconeguts del territori per reivindicar-los. Desenes de persones han cremat aquest dilluns a la nit a Tortosa fotografies del rei Felip per rebutjar la visita del monarca a Catalunya. La protesta, convocada a través de les xarxes socials per Riuada Ebrenca, ha tingut lloc a la plaça d'Alfons XII un cop s'ha acabat la concentració que té lloc tots els dilluns a les 8 del vespre per reclamar la llibertat dels presos polítics i el retorn dels exiliats. Riuada Ebrenca és un moviment nascut com a resposta a la sentència del procés que coordina i convoca mobilitzacions i accions de desobediència civil a les Terres de l'Ebre. Abans de la crema de retrats del rei, els manifestants van protestar també contra la decisió de la Junta Electoral de Zona de tancar l'exposició 55 urnes per la llibertat que es podia visitar al Palau Oliver Boteller de la capital del Baix Ebre. Ja que ho feu, feu-ho bé. Tenim un soplet. Des de la publicació de la sentència del procés, l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium han protagonitzat manifestacions i mobilitzacions. Aposten per una mobilització constant en un marc de lluita no violenta per desgastar l'Estat. Hem parlat de present i futur amb l'ebrenc i membre del Secretariat Nacional de l'ANC, Joaquim Vallès. L'Assemblea Nacional Catalana responsabilitza la violència de l'Estat, dels incidents que s'han viscut al carrer i de voler portar un marc de violència per justificar el 155-9 o l'aplicació de la Llei de Seguretat Nacional. El que hem d'evitar és presentar a aquesta gent que es manifesta per la nit o que vol protestar per la nit, presentar-los com a violents, que no ho són. L'autodefensa no és violència. La violència la provoquen. I qui la provoca és violent. Qui es defensa no és violent. L'entitat sobiranista castiga l'actitud del conseller d'Interior, Miquel Buch, que insisteix en demanar-li la dimissió. El que no pot ser és que, sent els Mossos o els dirigents polítics del govern de la Generalitat qui té aquestes competències, primer, que actuen amb aquesta repressió policial tan forta, no només de la Policia Nacional, sinó també dels Mossos d'Esquadra. Com se permet que la Policia Nacional faci el que faci, però com se permet també que els Mossos d'Esquadra facin el que fan? I nosaltres, des de l'Assemblea Nacional Catalana, el que creiem és que, per tal d'evitar que des de Madrid apliquin la Llei de Seguretat Nacional, no val a tot. I tampoc val a provocar aquesta violència ni a provocar aquesta repressió. I com bé dius, nosaltres ja vam fer-ho fa algunes setmanes i amb la Secretaria Nacional que vam fer ahir pel matí a Barcelona vam tornar a manifestar i a reclamar la dimissió del conseller Buch. També assegura que la resposta institucional és insuficient i que no n'hi ha prou amb la desobediència i la mobilització popular. El que sí que fa falta és que aquesta desobediència, aquesta mobilització popular, vagi acompanyada d'una mobilització institucional, si m'ho permets dir així, no? És a dir, que els dirigents, que els diputats, que els partits polítics facin el que han de fer. Facin allò que es van comprometre a fer, que no res més que implementa el resultat de l'1 d'octubre. No hi ha unitat.
ja veiem que no hi ha unitat, ni els partits ni el govern. Vull dir, no perquè ho digui jo ara, vull dir, tots els mitjans de comunicació ho plasmeu cada dia, no? I és una pena que sortim al carrer milers i milers de persones, que anem en autocars, molta gent, que anem a les marxes per llibertat, molta gent, que no ens preguntem d'on ets, d'on vens, què penses, què fas aquí, sinó que l'únic que volem és l'objectiu de la independència i que, tristament, els partits polítics, aquells que ens van dir que farien o que implementarien el resultat de l'1 d'octubre, hores d'ara, l'única preocupació que tenen és quants diputats trauran el 10 de novembre, per exemple. L'ANC no tem una possible il·legalització. Ja fa anys que l'Assemblea estem rebent inputs de possibles il·legalitzacions, només per defensar la independència de Catalunya. Nosaltres no tenim cap poder legislatiu ni executiu. No ens faran por. Abans hi havia un secretari nacional, ara n'hi ha un. A partir de la pròxima primavera, quan hi ha de renovació de càrrecs, vindrà una altra secretària nacional i estarem sempre fins que aconsegui la independència. L'entitat sobiranista lamenta que no hi hagi llistes unitàries del sobiranisme el 10 de novembre. Els partits independentistes amb representació al Congrés i al Senat els demanaran que bloquegin les institucions espanyoles i no donen suport a cap partit del 155 o a favor de la sentència del procés. Cinc Torres i Forcall han estat els darrers municipis a la comarca dels Ports en acollir la presentació del Fòrum de la Nova Ruralitat. 150 persones ja formen part d'aquesta iniciativa que pretén repoblar els municipis i donar a conèixer la ruralitat a les administracions perquè aquestes prenguin les accions que cal. El Fòrum de la Nova Ruralitat pretén aconseguir que la veu del territori la tingui el món rural i no des d'altres llocs, ja que no mostra una visió acurada del que es necessita. En primer lloc, donar a conèixer què és això de la nova ruralitat, per què parlem de nova ruralitat, i perfilar tota una sèrie d'accions que creiem que s'haurien de prendre des de les administracions per començar a tractar de forma seriosa i eficaç el tema del despoblament i començar a plantejar-se el repoblament dels pobles. Això inclou des de començar a combatre les idees falses que hi ha sobre el despoblament, i aplicar una sèrie de decisions i d'actituds que han de servir per revertir el procés de forma efectiva. D'altra banda, però, el Fòrum busca donar a conèixer la ruralitat a les administracions per tal que els ciutadans tinguin un tracte just amb una acció equitativa per part de les administracions. Sempre és recurrent la qüestió de la doble legislació, que ens atenguin realment. Estem parlant de garantir uns drets de ciutadania, uns drets bàsics de ciutadania, que no són en cap cas intercanviables per subvencions, vull dir, no podem fer mercadeig en això, els drets ens corresponen com a ciutadans, però sí que és veritat que després les zones rurals han de tindre un tracte de favor en quant a legislació per les seves condicions, perquè estem parlant d'equitat, no d'igualtat. No podem regir l'administració del territori, la gestió del territori, en base a criteris d'igualtat quan no som iguals, per tant hem de parlar d'equitat. A més, el Fòrum de la Nova Ruralitat pretén implicar tothom i crear assemblees locals per donar veu a totes les localitats i posicions. D'altra banda, es vol que les iniciatives isquen de la gent dels pobles i no des dels grups polítics o d'un despatx de la capital. A Santa Bàrbara ja han començat els treballs d'enderroc de les cases del Vallès després que s'ensorressin el passat 21 de setembre, fruits d'uns aiguats. Una decisió que des de la Comissió Cívica del Patrimoni de les Terres de l'Ebre no ha agradat. Així és com els operaris d'instal·lacions i reparacions Cobo estan treballant en l'enderroc de les cases Vallès, que ha començat aquesta setmana, després d'haver estat gairebé mes i mig en ruïnes. Un fet que ha creat controvèrsia entre els veïns i veïnes de Santa Bàrbara, ja que alguns demanaven que s'enderroqués el més aviat possible, mentre la Comissió Cívica del Patrimoni de les Terres de l'Ebre feia un dictamen d'urgència perquè se protegeixin i se restauressin les cases, aduint la importància arquitectònica de la seva construcció. Les cases del Vallès, conegudes popularment com la Casa Torres i la Casa Polo, se tractaven de dues cases pairals de grans proporcions, típiques de la primera meitat del segle XIX i relacionades amb una de les famílies pageses que colonitzaven les planes de la Galera a mitjans del segle XVIII, els Vallès. L'Ajuntament va obrir un expedient de ruïna a causa de l'esfondrament dels forjats interiors i la caiguda dels paraments de la façana posterior. Arran de l'informe de la Comissió Cívica del Patrimoni, el govern municipal de Santa Bàrbara va consultar el preu de l'immoble,
amb l'objectiu d'estudiar la possibilitat d'adquirir-lo i evitar-ne la demolició. Però en conèixer el preu de compra, que ascendia a més de 110.000 euros, i el cost de la rehabilitació posterior que s'hauria de fer, el govern municipal va renunciar-hi perquè l'operació se trobava fora dels seus principals projectes i les seves possibilitats econòmiques. Durant l'any que ve, el Consell Comarcal del Baix Ebre podrà continuar oferint el servei de transport adaptat gràcies a la renovació del conveni anual que l'ens comarcal signa amb Repsol i que suposa una aportació de 20.000 euros. Les persones amb discapacitat, dificultat de mobilitat o persones grans amb dependència podran continuar gaudint del servei de transport adaptat, ja que s'ha renovat el conveni anual entre el Consell Comarcal del Baix Ebre i Repsol, un conveni d'una aportació de 20.000 euros. Para nosotros la verdad es que este tipo de convenios son una manera de devolver prácticamente a la sociedad lo que la sociedad nos da, le da a Repsol, y colaborar con algo como lo que es el transporte de discapacitados, pues es qué mejor que unir transporte, Repsol y sociedad, ¿no? Da cobertura en estos momentos a 107 personas que lo que hacen es traerlas desde las distintas localidades hasta los centros específicos que tienen que asistir, sean centros asistenciales, centros de salud o centros de análoga naturaleza, ¿no? Son centros ocupacionales, etcétera. ¿A quién va destinado? Pues a todas aquellas personas que tengan problemas de movilidad, ya sea por un impedimento físico natural o bien sea por cuestiones de edad. Actualment, un total de 107 persones són beneficiàries d'aquest servei. La flota de transport adaptat està formada per 5 vehicles que ofereixen 4 rutes per atendre les demandes dels usuaris del Baix Ebre. Seguim en campanya electoral. Esquerra Republicana es presenta com la garantia per defensar les Terres de l'Ebre i a la vegada respondre a la sentència del procés en contundència. Pels republicans, l'Ebre, diumenge, ha de ser la punta de llança del republicanisme i per defensar també l'amnistia i el dret a l'autodeterminació. Paliar el dèficit en infraestructures, fer realitat un pla de sediments i més cabal pel riu Ebre, lluitar contra el despoblament i recuperar l'impost nuclear, enllestir les obres pendents del pla de restitució i un simulacre nuclear són inversions i accions pendents a les Terres de l'Ebre que Esquerra Republicana es compromet a defensar al Congrés i al Senat. La gent de l'Ebre votarà també en clau territorial i hem d'anar a Madrid a fer sentir la veu de la gent amb més força que mai. Hem d'anar a Madrid a plantar cara i a dir que tenim memòria, per totes aquelles infraestructures que venim demanant des de fa dècades i no els han acabat implementant. Pels republicans, la victòria republicana és la millor garantia per defensar l'Ebre i la millor resposta a la repressió de l'Estat espanyol. Anirem a les urnes per aturar una gran coalició contra Catalunya, que podria ser una gran coalició del PP, PSOE o del PSOE i Ciutadans. Anirem a les urnes per aturar la ultradreta feixista que va legitimar el discurs del rei espanyol aquella nit del 3 d'octubre. Aquell dia Felip VI va avançar per la dreta a Ciutadanos i al PP i va legitimar la violència de l'Estat contra els que volien votar i tota la repressió que vindria després. Les paraules del rei van avalar la violència policial de l'1 d'octubre. Les paraules del rei van avalar la violència judicial i verbal de després. L'acte central d'Esquerra Republicana a les Terres de l'Ebre serà aquest dimecres a les 7 de la tarda a Flix. Entre altres, intervindran el candidat Gabriel Rufián, el president del Parlament Roger Torrent, Joan Josep Nuet i Marta Vilalta. La Festa del Comerç ha donat inici a la campanya Compra el teu poble, que organitza Comunicacions dels Ports conjuntament amb l'Ajuntament de Morella i Assetmico amb l'objectiu d'impulsar les vendes als comerços locals i apostar pels productes de proximitat. Després de 17 anys de recorregut, la campanya Compra el teu poble continua apostant pel comerç local. Així, durant aquest mes de novembre, aquells que compren productes als comerços locals participants se'ls donarà un numeret per entrar al sorteig d'un lot de productes o serveis de les empreses que hi participen. La importància del comerç en l'economia d'esta ciutat és indiscutible i el seu servei com a generador de vitalitat del poble també ho és. Compra el teu poble és el nom que fa 17 anys vam escollir per esta campanya perquè en imperatiu llançava tot justet el missatge que volíem donar.
En pobles menuts com els nostres, el que ens passa a uns ens toca un poc a tots. Si un establiment, una empresa o un bar tanca, tots perdem. Ens hem d'alegrar també quan van les coses bé, quan obrin noves tendes, quan hi ha noves iniciatives. Els premis, els Port Ràdio al Comerç dels Ports, són un reconeixement general a l'esforç de tot el teixit comercial. D'aquesta manera s'atorgaven els 4 premis d'aquest any. En l'apartat d'Empresa amb Història, la carnisseria assegura pels 80 anys al servei de la gent. A l'empresa Fiordo Polar, el guardó d'Empresa Emprenedora per la seva empenta de joves. Disseny i innovació al restaurant de Luan, qui ha rebut nombrosos reconeixements gastronòmics de guies com Repsol o Michelin. I finalment, Manolita Sabater va rebre el premi per compromís i dedicació per estar tants anys, des de 1972, rere el mostrador de la seva carnisseria. D'altra banda, des de l'Associació d'Empresaris Turístics de Morella i Comarca, es destacava la importància de campanyes com aquesta per impulsar també el sector turístic. Cada uno de nosotros debería recibir un premio que al menos una vez en la vida reconociera el trabajo duro y el esfuerzo que supone tener un negocio de cara al turismo. Como asociación, nos duele la imagen distorsionada que hay en nuestro sector. Se anima a nuestros jóvenes a que busquen otros trabajos y solo el turismo aparece como última opción. El comercio, la restauración, la hotelería son buenas opciones de vida. Existe todo un mundo detrás, la búsqueda de nuevos productos, la creación de nuevas ideas, la decoración de nuestros establecimientos y sobre todo la satisfacción de plasmar en un espacio algo que empieza siendo solo una idea. Estos premios reconocen el entusiasmo de la gente que se inicia y se arriesga. Amb el lliurament de premis comença una campanya que acabarà amb el sorteig dels lots de productes el proper 30 de novembre. Rècord de participació amb milers de visitants en la 32a Festa del Vi, un esdeveniment totalment consolidat que converteix Gandesa en la capital del vi de Catalunya. Enguany l'enoturisme ha sigut protagonista i la Terra Alta ha tornat a assolir el 100% d'ocupació durant la festa. Milers de visitants s'han apropat aquest cap de setmana a la capital de la Terra Alta per gaudir de la 32a Festa del Vi, on s'han venut més de 15.000 degustacions. Un esdeveniment que pretén donar a conèixer el territori a través dels seus vins, especialment la Garnatxa Blanca, una varietat molt important i arrelada al territori. Amb unes condicions que ens donen vins horitzontals, gastronòmics, on l'acidesa contrarresta molt bé la calidesa d'aquesta varietat i que és una varietat que ens pot ajudar a compartir diferents àpats a diferents temperatures i de diferents edats de les vinyes, no? De vins més joves a plats més frescos. Tant una varietat única, una varietat que molt mediterrània i molt adaptada a la Terra Alta. No es pot parlar de Garnatxa Blanca sense parlar de la Terra Alta. Però el bàsic d'aquí és potenciar les varietats emparades en la nostra denominació d'origen i les més característiques i les més autòctones, com poden ser la Garnatxa, però també les Carinyenes, les Garnatxes en la seva banda de blanques i negres, Carinyenes, com he dit, Morenillo i el Macabeus i algunes altres varietats que també estan emparades davall la nostra denominació d'origen. Aquesta festa cada cop té més èxit de participació, no només entre els veïns i veïnes de les Terres de l'Ebre, sinó també d'arreu de Catalunya i de fora. Que som gent de, podríem dir, d'un perímetre de 100 km a la redona que venen aquí a degustar aquests vins i que, a més, omplin la comarca de la Terra Alta, perquè això també cal destacar-ho. Quan hi ha la festa del vi, la comarca de la Terra Alta està a un 100% d'ocupació i això és gràcies també a tot aquest moviment que fa. I un altre aspecte a destacar, que és l'aportació dels cellers, és que cada vegada venen molt més professionals a conèixer el que és la festa del vi. Un esdeveniment no només lúdic i social per als assistents, sinó també un escenari perfecte perquè els cellers puguin vendre i donar a conèixer els seus vins. Sota el lema Pels bons tractes, Morella engega aquest divendres la campanya per la igualtat. Teatre, exposicions, tallers i cinema són algunes de les activitats programades durant aquest mes de novembre per commemorar el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència Masclista. Les jornades d'igualtat pretenen conscienciar de la importància de la igualtat entre dones i homes com a element bàsic. Dins d'aquestes jornades, el grup de dones de Morella, amb la col·laboració d'altres col·lectius, està preparant diverses activitats emmarcades en la campanya Pels bons tractes, entre d'altres la presentació del curt contra la violència de gènere realitzat pel grup de dones dels Ports.
en els que bueno, presentarem també una pegatina en la que diu Espai lliure de violència de gènere, feta per un artista d'ací de Morella, Clara Milian, i en esta campanya el que se pretén senyalitzar els espais públics de la nostra ciutat com a segurs i lliures de violència de gènere. El 25 de novembre, Dia contra la Violència de Gènere, continuaran les activitats per tal de reivindicar la igualtat i la lluita contra el masclisme. El Dia Internacional contra la Violència de Gènere, un dia en el que bueno, pues, simbòlicament fem més incidència contra els maltractaments masclistes i bueno, ens reunirem tots a l'Ajuntament a partir de les 8 de la tarda i ahir volem presentar un curs que està treballant-se estos dies en el que està col·laborant molta gent de bueno, entitats, diferents entitats de Morella i bueno, es tracta una mica de fer xicotetes gravacions en què cada persona bueno, pues, diu alguna frase simbòlica, alguna cita en contra de la violència de gènere. També es duran a terme activitats en els col·legis adreçades als més joves. També des de l'Agència d'Igualtat de l'Ajuntament tenim una col·laboració activa amb els centres educatius i per tant tenim programats alguns actes també tant en el col·le com en l'institut. En el cas de l'IES, allí durem a terme un taller seguint la campanya de 3 anys de No em toques el WhatsApp adreçat a l'alumnat de segon d'ESO i on es tracta sobretot de la prevenció de violència de gènere centrat sobretot en la violència exercida a través de les xarxes, de les noves tecnologies, etc. Una i més, Morella es suma a la lluita contra la violència de gènere en unes jornades que, a més, pretenen visibilitzar aquest problema. Torre d'Arques va aprofitar l'arribada de veïns al poble gràcies a la festivitat de l'1 de novembre per celebrar la festa del Vall del Poll. Aquesta celebració té arrels molt antigues. Està documentat que ja se celebrava fa més de 150 anys, però es va deixar perdre als anys 40 del segle passat i des del 1997 la van tornar a recuperar i ara està més viva que mai. Els tres jutges del Vall del Poll de Torre d'Arques van arribar puntuals a la cita carregant el que seria el premi per al millor ballador i que dona nom a la festa, un bon exemplar de pollastre. Els primers a trencar el gel van ser els més menuts. El so de la gaita i el tabal van arrencar a ballar. L'objectiu? Impressionar el públic i els jutges amb els salts més espectaculars, passar una estona divertida i, naturalment, endur-se el premi. Mos agrada molt perquè sempre un guanya i hi ha una sorpresa que és el regal. Als grans li regalen un pollastre gran, un gall, i al menú li regalen altra cosa. Ja sabem què ens regalaran. Regalaran una caixa de maquillatge, n'hi haurà purpurina, pintacares, un pincel i un llapis. A continuació van agafar el relleu als adults. Estos van mostrar el seu art a cobert dels porxes de la plaça, ja que una forta tempesta va arribar de cop. Però els balladors no es van acoquinar i van donar un bon espectacle. Bueno, el Vall del Poll és un ball tipo jota i se premia el que més gràcia té, el que més salte, el que més... És lliure, el ball és lliure i el que més gràcia ho fa. El que més gràcia ho fa. La festa no es va acabar aquí. Després d'entregar el poll al guanyador, la xanera folk va continuar amb un boreo i a la nit va tocar el grup Sue. La Biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa organitza les quintes jornades del patrimoni literari ebrenc. Al llarg de la setmana que ve es donarà a conèixer poetes desconeguts del territori per reivindicar-los i entendre'ls com a una eina de cohesió social. Les jornades compten amb reconeixement del Departament d'Educació com una activitat de formació permanent del professorat. Obres de Francesc Vicent García, el rector de Vallfogona, Jaume Tió i Noé o Trinitat Fabregat Ximeno seran protagonistes de les quintes jornades de patrimoni literari ebrenc que organitza la tortosina Biblioteca Marcel·lí Domingo. Ho sabeu, des de fa uns anys la biblioteca ha inclòs dins de l'extensa programació cultural que acull aquesta activitat que vol posar en valor una part molt important del patrimoni immaterial que tenim a la ciutat com a ciutat i com a terres de l'Ebre. Vull recordar que les anteriors jornades ha tractat de temes tan importants
com la Guerra Civil i la Batalla de l'Ebre. Han homenatjat grans escriptors i escriptores de les Terres de l'Ebre o l'any passat es van centrar en el folclore de casa nostra. Les jornades se centren enguany en poetes desconeguts del territori per tal de donar-los valor i fer-los públics. Donar-li valor com a tal, no? Com a cohesió territorial, i nombrar tots aquells poetes, com he dit durant la programació, com poden ser Matamoros o Trinitari Fabregat, que molta gent desconeix i que, per desgràcia, no se n'ha parlat molt, no? En boca d'escriptors, filòlegs i professors actuals com Francesc Massip, Belén Molina, Joan Antoni González o Emigdi Subirats, coneixerem alguns dels autors abans esmentats. També hi haurà lloc pel musicat d'obres del rector de Vallfogona per part de la cantautora Pili Cugat i el músic i compositor Carlos Luprián. Les jornades de Patrimoni Literari Ebrenc, reconegudes pel Departament d'Educació com una activitat de formació permanent del professorat, s'inauguraran la tarda de dilluns 11 de novembre i s'allargaran fins al matí de dissabte, dia 16, amb algunes activitats complementàries en altres dates. La prova esportiva Run and Bike de Benicarló comptarà enguany amb un circuit de 12 km de cross a peu i de 24 en bicicleta. Aquesta cursa s'enmarca en el circuit de curses populars de Benicarló i es disputarà el diumenge 10 de novembre amb la sortida des de l'ermita de Sant Gregori. El president del Club Triatló Basiliscus, Vicent Prats, ha presentat aquesta nova edició de la cursa Run and Bike de Benicarló. Jo el definís com un trail mixte dins del que és l'entorn rural, ja que tenim una combinació de camins de terra, alguna sendera sense ser molt tècnica i algo d'asfalt, el que fa que siga un circuit apte per a molta gent així aficionada a córrer sense tindre la tècnica del trail. El dia anterior a la disputa del Run and Bike, el dissabte, serà el torn dels xiquets en la duatló escolar, puntuable per als Jocs Esportius de la Comunitat Valenciana. A banda dels objectius purament esportius, amb dues proves busquen la promoció del paisatge de Benicarló i de la salut de la ciutadania. Este tipus de proves, encara que tenen una vertent competitiva, el que volem tant des del club com des de l'Ajuntament, és un pilar bàsic, és fomentar la salut. Per tant, hi ha moltes parelles que s'ajunten per a poder fer aquest tipus de proves, se fiquen facilitats perquè el recorregut, encara que són 36 quilòmetres totals, pugui ser de forma parcial i que se puguen trobar famílies, parelles, amics, entorn a una activitat esportiva que l'únic que volen és plaer i salut. En finalitzar la Run and Bike de Benicarló, es cuinaran paelles per als participants i hi haurà obsequis per a tots. Les inscripcions es poden formalitzar al web hj-crono.es. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 5 de novembre. Que tinguen una molt bona nit.